Germans, germanes, les vostres pregàries han estat escoltades. Comença Sant Cebrià. Sigue tu camino que sin ti me va mejor. Bona nit, germans, germanes, ja ha passat la Setmana Santa i tornem al santuari, al nostre altar, però no al nostre altar de sempre, sinó a un nou estudi. No podem revelar gran cosa, però hem canviat d'ubicació. Com revelant-ho tot. Ja està tot dit. Mierda. Otra vez. Bueno, hem tingut molta feina aquesta Setmana Santa, com podreu veure. No hem pogut preparar gran cosa, així que ja van 2 programes seguits en el que, bueno, el nivell és el que és. Les pilotes estan vermelles. Exacte. Els collons, vull dir. Sí. No ho estava entenent. Així que crec que algú s'ha preparat alguna cosa i si no, pues, alguna cosa sortirà. Així que comencem. Sí. Perdoneu. Benaventurat el que recorre. Benaventurat el que es corre. Benaventurats els que esperen cada setmana per escoltar Sant Cebrià. El Santoral. Avui, 8 d'abril, com a sant principal, tenim Sant Dionisi d'Alexandria, però també és Sant Agabo, Sant Amancio, Sant Asíncrito, Flegón i Herodión. I no és una puta broma, eh? Sant Agabo, agáchate que el te Que te Que te meto el nabo. Eric! Que vol semblar la sotana. Bueno, que com deia al principi, no hi ha hagut molt de temps aquesta setmana per preparar gaire res. Simplement vaig estar buscant una miqueta d'informació sobre els sants d'avui i tots són el mateix, al final, els sants. Gent que un dia abracen a la fe, els maten i els veneren. Per què rius? M'ha fet certa gràcia. Els sants al final són tot el mateix. O sigui, tenen noms diferents, però tampoc algun sí, va fer alguna cosa una mica loca i Com no els sé Pokémons. què. Com els Pokémon. quasi. Bueno, és igual, que avui no hi ha un santoral específic, no li dediquem a ningú, ens el dediquem a nosaltres mateixos. A xupar-la. El sermó. Bueno. Es nota que venim de vacances, eh? Joder, Sí, ambient distès, tots morenos. tu més moreno del que hauries, eh? Bueno, Ja no me'n recordava de l'escaleta del programa. De com anava, no? Sí. I total, Ràdio. hem descansat fa 2 setmanes que no gravem canònicament. Però bueno, és que a la gent li haurà costat tornar a treballar, no? Joder, com Jesús ressuscitant. Pues a nosaltres també. Hi haurà gent que no se'n recordarà de com es teclejava no sé què. Ara ja fa uns dies, però jo dilluns de Pasqua vaig treballar, eh? Com a bon espanyol. Ah, sí? Eh? Que pringau, no? Però pringadíssim. Com a bon espanyol o com a bon esclau? Perquè els espanyols, Ja. no, la definició no és No és treballar. treballar els dies de festa. Estem obrint el meló d'Andalusia. No, d'Espanya. Tot el que no sigui Catalunya... Vale. Bueno, però és que... El dia que hi ha festa, agárrate. Agárrate a la fiesta. Sí. Ara hi haurien 5 andalusos enfadats si no fos perquè estan fent la siesta. Perdó. A les 8 de la tarda, és veritat. O perquè ho estan veient a les 11 del matí, saps? És igual quan escoltis això. Clar, el temps aquí no és vàlid. No, aquí estem tot molt a favor dels pobles d'Espanya en general. És bromíssim. I de la gent que dorm molt i no fa gran cosa. Sí, jo realment és bastant meta a la vida, jo crec. Joder, tio, tu diràs. Sí. No fotràs res, guanyar diners i no fer res, al final. Estaria molt bé. Bueno, com dèiem al principi, ens hem canviat d'estudi. Ja no estem a casa del Pau. No, s'estava bé, però també Era molt còmode, venir era a casa una mica teva. invasiu, també. Sí, joder. Ara, era còmode. Era còmode. Sí. Però, bueno, Donem les gràcies a Cantòfol que per tot el que ens ha donat. per tot el que ens ha donat. Estava molt bé. Grans moments. Grans moments a Cantòfol. Però, bueno, al final l'èxit arriba, els patrocinadors també, no? I ens hem pogut I es pot permetre... pagar un petit lloguer, Bueno. una saleta. Clar, i hem vingut en aquesta sala de lloc indeterminat perquè tampoc volem que vingueu a la porta a picar-nos. Tots De els, moment, tots de els moment. fans. Clar. Perquè si no ens faran un John Lennon d'un dia a l'altre. I hi ha molt fantarat de Sant Cebrià, eh? Literalment surts aquí qualsevol dia. Què, andalusos?
Com que l'andaluz no sé què. Parlen tots així. A mi, com a caure, em cauen bastant bé els andalusos, en general. Sí, sí, jo no hi tinc res en contra. A mi com pitjor els extremenys, però... Pensant a dir els estrangers. Jo, la gent, He dit quasi racisme. la gent que xerra molt i molt ràpid, una hora, així. Que són els Una hora andalusos. que els hi dones una hora de vida Que els o... aguanto, que em cauen molt bé una hora, 2 hores, Després un ja- dia. Ja. Després Ara, ja miau. sí, esto, tot. Com la radiació nuclear, no? Que un rato està bé, però després comencen a sortir ulls per tot ja arreu. comencen a sortir símptomes, exacte. Hòstia, l'altre dia vaig veure, per lo de la radiació, que quan cau una torre d'aquestes d'alta tensió, quan cau, si algun cop cau, com que passen un munt d'amperios i de tot allà, i quan està a terra, si algú en un radi de X va trepitjant amb les dues cames, li fa cortocircuito i el mata. I ha d'anar amb un peu, en plan, perquè li entra i li surt l'electricitat, saps? S'està entenent o no? Sí, jo crec Sí, que que m'estic sí, està, però ha d'estar... Però, És que la resposta era nul·la, però tot això suposant que va descalç. No, amb botes, amb botes. No, però amb botes, Depèn de si és de goma o no. Ja, però- Quina però- sabata no té sola, ara? Però estem parlant de torres d'alta tensió, no del poste d'aquí fora. Que... Ja, però el contacte és com si... No? Però és que Bueno, és que no sé, la veritat, a mi em costa De fet- entendre com funciona un enxufe com per explicar-te això, però... Però, mira, t'explico. Un enxufe té toma a terra. Per tant, quan la torre cau a terra, l'electricitat no es condueix per terra. Bueno, és digo que jo. no ho sé, mira, era una cosa d'Insta, podés mentir. Jo no sé tu, Marcel, però jo he sentit toma i he pensat más despacio, cerebrito. Keep calm, por favor. eres. És com si aquesta espelma cau aquí, vale? I el foc I tot fa es fuà. comença a expandir així, no? Pues, si tu en aquest foc trepitgessis amb les dues cames, és com que... com si t'agafessis a la torre dels dos, saps? Que no sé si és veritat. Si no sé, jo ho vaig veure si lògic, just hi ha però igual uns no nens té... petits jugant allò del pip-pup-pap... Pues clar, no es moriria. En el buit. Exacte, just fa... Pa! Exacte. Si just on cau la d'esto hi ha una xarranca... I tots els que van darrere es queden així... Amb un peu. I llavors es converteix en la petanca. Aviam qui s'acosta més al nen mort. No? Que trist. Se't queda una samarreta d'Amperi. Oh! Perdona. A mi m'ha agradat. Gràcies, A mi m'ha agradat, la veritat. Gràcies. Lo de la xarranca estava guai, tio? Lo de tirar la pedreta i saltar-la... Com anava? Com era el funcionament? Tiraves una pedra i havies d'anar al número en el que havia caigut No, o la sigui, pedra. té números, no? 1, 2, 3, 4, 5, i llavors hi ha dos moments que poses els dos peus, i tornar. Tu tires la pedra a l'1. O sigui, ha de caure a l'1. Llavors, has de saltar des de fora al 2 i seguir. I després, quan ja vas i tornes... és que vaja, estiguem explicant això. On cau la... Després has de tirar al 2 i fer 1, 3, 4... Hòstia. Sí, tu Tu havies... no juguen a la xarranca. Tu havies jugat És molt. que ara ja hi ha tablets, tio. Tu havies jugat molt. És que jo no, És que eh? és Jo algo gens que ni jugàvem mica. amb els pares, igual. Clar, és Clar, que... jo no ho havia jugat gaire, eh? Al pati, tio, no? Jocs de postguerra, una mica. Però allò que ho fas... Una mica sí. Allò que ho fas, però com saltant de les normes. Que jo feia Clar, ho el fas tipus per- pap-pap, pip-pap-pap i Té fora. menys gràcia, encara menys saltant a les normes. Que ja Clar, però és que ho fas Imagina't. una vegada per fer la tonteria i ja està, però sí, jo no havia jugat mai a l'esport de la... De la xarranca. No t'has volgut professionalitzar, tampoc. Molt ràpid se li diu esport a tot, aquí. Sí. Els hi costa molt. Bueno, com els teus escacs. Correcte. O sigui, l'altre dia vaig escoltar una entrevista d'una palla a Argentina, no sé què, que defensava a muerte que els escacs eren un esport mental, no sé què. No, esport t'has de moure. Bueno, no sé. Que el tir amb arc ja estigui considerat esport, ja, bueno, perquè el desgast físic és... Però... Els escacs, un esport? El parxís, també, i la oca. Igual que S'hauria- els que fan carreres motoritzades. I Clar. dius, et cansaràs d'apretar el Exacte, pedal. Et cansaràs. Un Ja taxista és un estamos. esportista, doncs. Sí, clar, necessites una frega. Desgraciat. Clar. Aviam, suposo que perquè han d'estar en forma... Hauríem de El veure... taxista no competeix per guanyar, com molt per estafar-te. Qui? Entre paquis, no? Aviam qui t'estafa més. Hòstia, què? Què ha vingut això? Hòstia, A Barna tots són paquis, els taxistes. Hòstia, no ho sé. Jo m'he pujat a un taxi 3 vegades, crec, o 2, poder. Però amb el que Totes costen són les llicències, això que has dit no és cert. Però són molt subcontractats, home. Hi ha el tràfic Joder, Eric. O paguen Tràfic de una llicències. Sí, és veritat. O paguen una llicència entre 3 i aquestes coses que es fan, no? Sí, però sí, un amb una llicència no viu, imagina't 3 amb una. Ja. Que le jodan, tío, el Cabify a muerte. Hi havia... Hòstia, puta Marçal. No facis això. Però hi havia un documental d'un tio que robava taxis en plan per treballar. En plan, jo què sé, el taxista, propietari del taxi,
Anava i no treballava de dia Sí. i se n'anava a dormir. Llavors aquest tio tenia pipeado al taxi Ojo. i anava de nit, i com que ell no tenia pasta per comprar-se la llicència, robava el taxi, treballava de nit, el deixava on estava i suposo que li omplia de gasolina, perquè si no el tio devia pensar, hi ha un forat aquí sota o què passa. I les claus i tal, no, punteava. I jo no sé què passava aquí. Jo recordo que hi havia el documental, no el vaig veure. A mi el documental me huele a Però, faque. molta sort que pugui fer això Sí. i trobar el mateix lloc on l'ha deixat. O sigui, Clar, on l'ha agafat. Molta ja. sort, o que igual posava uns conitos. Clar. O deixava el seu fill així. Seria Tot de- Ah, aquest clar, joc, uns perquè no conos, passés. uns conos Perquè en el, ningú... en el Home, lloc. si no ja em diràs tu si troba el d'esto. Sí. Muy lito, eh? No, devia ser... És que els taxistes també són l'elit intel·lectual del país. Sí, clar. Home, per timar-te d'aquesta manera, tio. Bueno, no sé, m'han fotut cada xapa. O sigui, les 3 vegades Almenys- que he agafat un taxi m'han fotut cada xapa. A mi no m'han parlat mai. No. No. Taxistes, no. Jo aviam, no està bé tampoc. O sigui, no està ni bé ni malament. Simplement he pujat i m'han començat a explicar què? Sí o no? Tampoc vull caure en tòpics, però què? El Barça? Bé, Futbol! Clar, clar, suposo que bé, no ho sé. No sé, senyor. Ni La puta veritat és idea. que no ho sé com Deixi'm està. en pau. No Encara m'agafis. existeix lo del futbol? Encara existeix el futbol. L'altre dia vaig veure un tuit d'un còmic que diu... L'altre dia, vull dir, ahir poder, o abans d'ahir. Me acabo de enterar que este año todavía hay fútbol. En plan, que ha vuelto la competición. Segueix el- Que sigue el fútbol. Com a realitat. I dius, joder, pues has estat una mica fora, Sí. Jo m'he enterat sense ser superfan del futbol. Llavors, Sí. no sé. Però, no sé, bueno, igual que ens hem enterat ara una altra vegada que encara hi havia gent que juga a la xarranca. És veritat? Sí. Bueno, que potser ja no, ja ha desaparegut. Potser la gent que juga a la petanca ja s'ha mort, Potser a perquè partir, són vells. o potser a partir d'avui no ho vol fer ningú per por a que caigui un poste de llum I que quan posi el dos... Allò, la mare abans de sortir, posa't una rabaqueta si refresca i no juguis al... igual que van prohibir... Us en recordeu l'època en la que van prohibir jocs en concret per fer a les escoles i l'arrencacebes, tots aquests, Es saps? feien mal. Clar, perquè eren perillosos. Pues ara En sèrio? la xarranca anirà al grup dels jocs perillosos És veritat. i no es podran fer a l'escola. És veritat. La xarranca no es farà. Sí, lo de l'arrencacebes. Vull dir... Mira, nosaltres tres, tu no, però nosaltres tres havíem jugat a la plaça de Sant Pedro de Roma a l'Arrencacebes. Sant Pietro! Sant Pietro. No era el Vaticà? Bueno, O sigui, es diu això? Igual has patinat aquí de geografia. Però vull dir, si es diu la plaça Sant Pedro de Roma... Bueno, de Roma, no es diu Sant Pedro de Roma. Vale, va, medio fallo, va, venga. Però està a Roma, realment. Està dintre de Roma. No, és del Vaticà, el Vaticà. Sí, vale, sí. És un país, eh? Tens per tu. Exacte. És un país. Hijo de puta. Sí. Puto papa. Hijo de puta el Vaticà. Tu! Merdes, que ets un merdes. Pues, sí, vam, Les 300 persones que viuen allà. A Arrencacebes, com els Mossos, però... També però allà- ens van fer fora. Sí, va Del venir... Vaticà. Sí. Ens van fer fora d'un país. El senyor d'esto i ens va dir, per favor, Alegro. A la Prego, porta, a la porta. prego, fuera prego. d'aquí, fill de puta. Risotto. El papa. És veritat? Com? Era en aquell moment. Era quan va sortir... Però el Francesco no, l'altre, Jo diria que l'altre. El Francesc, que fa res, que està. No I fa tant. quina- Ja fa un temps, eh? I l'anterior quin era? No era el Pau, El no? Benedicto X sube palito. No era aquest. Com que no? Jo crec que... Jo crec que sí que era el d'ara, eh? Jo crec que no. No. És que Mira, tinc el Papa- un coneixement del papa el mateix que el del futbol. Sí, jo. Ah, pues sí. Va resultar elegit el 13 de març del 2013, que és justament quan estàvem a Allà Itàlia. estàveu fent la fumeta blanca, vosaltres, eh? Xiste de porros. Vinga. Xiste de porros i de final de curs, de les dues coses. Està tot junt, està tot condensat. Tot junt. Pues sí, va estar divertit i allà van escollir el papa, el Pope Francis. El nostre col·lega, de fet, que ens ha escrit algun cop per Insta. No veritat, és molt majo, eh? Sí. És un crac, I és bastant fan. És bastant fan de Sansa. Però no calla, com a argentí que és. En general no calla. Hòstia, Això, com els andalusos i els argentins, també. 1 hora, 2 hores i... Sí, després ja dius. Fora. Deixa'm en pau. Deixi'm anar a la mà, sisplau. No vull mate. No. Però és que argentí i papa Sí. ha de ser, vamos, Sí. I tu parla-li del Maradona, eh? No marxes. perquè és el seu déu a la terra. O sigui, Sí, ell sí, diu, sí. no, jo no soy el enviado, és Maradona, que ja no, Clar que perquè, ja diu així. perquè moltes coses va fer, però... Sí, però va... Sí. Va, està... Bueno, el cel, òbviament, no està. Maradona. O sigui, si no... O el cel dels drogates. També és veritat. O sigui, dic, si està al cel, quina mena... Ah, rotllo, hi ha 2 cels. O tots els que vulguis. Jo crec que hi ha uns Més quants de d'un. cels. Claro. Però O igual molts. són inferns, alguns. No, el cel dels drogates està És un bé. cel, no? Em fa gràcia.
Però ets bona gent, però ets un puto drogado, o sea que... No et deixarem entrar aquí. Exacte. Aquí no, Passem a vestuari, igual que les però aquí sí, no has matat a ningú, Clar, tampoc. puges allà amb el xandall de yonqui i tot. Si tu vas al Selvo com si anessis a resmatar i diuen Per favor. que vienes en chándal, desgraciado. En bambas no, en bambas no. Que menos, no? Estaria guai, Molaria bastant, que segons Sant això Pietro, entressis o no. precisament, que és el que et diu que sí o no, no? Sí, és veritat, sí que és el Sant Pietro. Joder, Sant Pietro. Sí, agáchate, que te la metro. Estem desvariant ja. Uau, que level, Bueno, Eric, tu tenies alguna cosa per nosaltres o no? Per dir-ho així, si tinc alguna cosa. Sí, és que, joder, anda que l'hem pintat a l'estudi nou i tot. Agulletes a les muñeques que tenim tots, Allò a l'ombro, de fer. I les mudances, de moure-ho tot cap aquí. Tot el d'esto, el mico del Geral amb el... És veritat. Clar, hem hagut... El cuidador que ha vingut. Hem hagut de deixar un rastre de cacauets fins aquí perquè ens seguís. I no direm, com estiguem dient del Geral. i no direm els quilòmetres de cacauets que hem hagut de fer. El nostre sponsor podem dir ja, no? Que és... no se m'ha ocorregut. Que marca de cacauets. Cacauets. Matutano. Sí. Matutano. Tenen Que cacauets? Matutano està muertísimo, Matutano té de tot, no? Té, encara? No ho Jo no sé si està mort, Matutano. Matutano és el que té el logo de... Que és com un nen. Matutano, quan, sí, Ah, el sí. logo és un nen. Hòstia, sí, sí que és un mai havia vist que allò fos una cara d'un nen. Però el Matutano feia molts tazos i Sí. històries. Sí. Sí. Ja veus que Potser és propietari Potser de per això. De moltes tazos. coses mítiques, molt mítiques. Com Coca-Cola, que és de tot, de Fanta, de Sprite, I totes aquestes i d'aigua. Hi ha una marca d'aigua que és de Coca-Cola. Té sucre, segur. Aigua amb sucre. Clar, Però veus és ja. d'aquí. Sí, és rotllo... Bueno, no ho sé. Aquabona, per dir. Busca Aquabona. Agua de Coca-Cola. Bezoya. No faré jo. No faré. la polla! Quina havies dit? Aquabona. Bueno, Però perquè estàvem parlant en italià i he pensat, segueix amb el tema. Pues jo crec que és Aquabona. Sí. Sí, bueno, jo diria, sí, Aquabona. Ja ves. bueno, a tot això. Sí, la secció... i Era aquestes molt coses. interessant. Tu tens alguna cosa per nosaltres o no? Alguna que altra. Sí? Pues, vinga, tira-li. Sant Saliat. Però gràcies a Déu, som ateus. La catequesi. Opinions basades en res. Amb el germà Eric. Collons. Ui. Joder. Ui. Realment no tinc res preparat com No a és cap tal. catequesis, no? No, però com que... O sigui, he recordat que teníem aquesta sintonia tan maca. És possible que duri més la falca que la secció. Molt més. És llargueta, la falca? Sí. O sigui, te n'adonaràs de la forma que estic allargant les frases i de les pauses. la forma que... De les pauses que estic fent entre una cosa i Com l'altra. al treball, com en un treball de col·le, que diuen... Que Un duri... munt de comes, d'aquelles explicatives. I que la presentació del Com grup anava sempre és més dient. impressionant. És a dir... Que bla, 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 bla. Som el grup 6! Saps? Que sempre era com molt flipat. Sí. Que sí? Quina època. Sí, Sí. Cinquè de primària. Cinquè de primària. Doncs no sé, s'ha acabat Setmana Santa, tenia diverses reflexions al voltant del tema. La Setmana Santa? Sí, Hòstia. perquè es veu que la gent no ha fet bondat com s'estimava que la gent faria. I ens endinsem cap a la següent onada! És dels zombis del Black Ops. Sí. Joder, tio. Està esperant que algú... Ho sento, No ho he pillat. ho sento. Perdó. I ara... pensava que seguia, doncs ja està, no passa res. No, hi havia... Te l'ha tallat o...? Sí, no passa res. Era per si algú entenia la referència i feia... S'ha preparat alguna cosa. Ha tirat la mateixa. Sí. És que tinc la sensació que després d'això deia alguna altra cosa. En plan, quan comences la ronda dels zombis que fa... Així, exacte. Bueno, doncs ja està. Fins aquí la meva secció d'avui. No, quasi. Jo crec que a Zombies havia jugat un cop. Hòstia. A casa d'un amic meu de Molins. Sí, Però un cop, però una única vegada i no et va cridar l'atenció com per dir... I vaig dir, què és esta puta mierda? O sigui, és que a mi el rotllo play mai m'ha agradat. Ja. En rotllo Play. Sí. Hi ha milers de jocs. Ja, però no sé. Al FIFA jugava. Quan era petit. No, jugava al Pro. Revolution Soccer. Sí. Furbo!
Hòstia, sí. És el joc de Play menys joc de Play, segurament. A FIFA, o sigui, igual. Però Sí, o sigui, però clar, és com emular... O sigui, la Play juga gent que està gorda. O sigui, no, juga gent que no pot fer futbol, de veritat. En plan... Exacte, que per jugar a futbol vés a jugar a futbol. Exacte, sí, no et quedis a casa fent... mira, sóc el Messi. És un raonament de merda, aquest, però vale. Sí, 100%. O sigui, no em fundament... Ho ha dit l'entrada, ha dit opinions... Basades en res. Exacte, sí. Perdona'm. Ui, T'estàs alterant, t'estàs alterant. Doncs no sé, estava pensant, ha arribat la primavera i... I tocarà estar tancat a casa, no? Una altra vegada, òbviament. Però, bueno, està bé. O sigui, he agafat un poema. Opa. Són 2 línies. I he pensat... Se li pot dir un vers. Un haiku. Un haiku, Un haiku. O sigui, abans de començar el programa, com que no tenia res preparat, he anat al lavabo i he dit, busca un poema i digue'l. Ja que Corre, comença la primavera. corre. Digue't i passem a lo següent, no? Diu... Mas aunque abril no te habla a ti tus flores, tú siempre exaltarás primavera. Què us sembla? És tot el que porto. Espera, podem analitzar-ho? O... Sí, sí. No, o sigui, Más aunque abril? mas aunque abril no te abra a ti sus flores, tú siempre exaltarás primavera. I això m'ha fet gràcia perquè realment ho ha escrit algú que clarament no és al·lèrgic al pol·len. Clar, perquè... O sigui, algú que està idealitzant això. Uf. Època xunga Sí. pels amants del pol·len, eh? Evidentment. O sigui, Juan Ramon, clarament no al·lèrgic al pol·len Jiménez, és aquest. És un desgraciat. Tu ets al·lèrgic? No, jo no. Jo sí. Tu les passes una Jo mica sí, jo putas, sí. no? Mon germà l'altre dia va tornar a casa i amb el cap que s'ofegava, pobre, tio. Però ell és al·lèrgic al pol·len, també? Ell és al·lèrgic a la vida, una mica. Però a mi només em fa el moquillo i estornudar i tal, però no se'm posen els ulls vermells. Bueno, si toco polen i em foto l'ull, sí, però... Si tu pots evitar... Avui no pues. vull anar a treballar. Que treballar. Ah, ja. Sorry. Ho fas i després te n'adones. Estic al paro! Però si no ets en enlloc. Una setmana de Setmana Santa i se t'ha oblidat que no treballes. Potser només excusa de quedar-me al llit. Ui, és que estic malalt, eh? Sí, també tens raó. En plan, no estàs buscant feina avui, no? És que el polen... És que tinc al·lèrgia. Me tiene loco. És un bon poema. Sí, sí, sí. sí. M'agrada. Doncs amb això de la ola aquesta, jo, a dia d'avui, ja preferiria, començo a preferir que siguin zombis a que sigui el que estem vivint. Ja. Perquè seria molt més entretingut. Molt més. Home, tio, ens hauríem de matar. I amb raó sortiries al carrer. Clar. Ja. Saps? Allà... Sí. Haig de fer neteja del meu barri. Tens no sé motiu, què. tens motiu. Jo crec que uniria la humanitat, segurament. 100%. Rotllo, estàs, Bueno. estàs al bar prenent alguna cosa i et venen una d'esto de zombis, dius, vamos a por ellos, nena, Sí. muerto. Bueno, No, igual en realitat- diria, ese lo tiramos a los zombies. Exacte. Literalment. Jo seria un 50-50, la humanitat. Alguns sí i altres dirien... Que te rollo. Sálvase quien pueda. Sí. I a més, si el tires cap als zombis, després tornarà convertit en zombi. Llavors, per exemple, tu tindries una excusa per matar familiars i amics que et cauen molt malament. Però depèn, no? Perquè si se'l mengen ja no camina. Apunta. Clar, tu imagina't que de cop el Pau surt en un apocalipsis zombi i veu algun bici. De normal no hauria pogut atropellar un ciclista perquè, evidentment, seria lleig. Però si és un ciclista zombi... Penses, pues, està justificat. La cosa és que el puc atropellar i, sense ser zombi, i dir que era zombi. Home, igual si hi ha un Aquí- ciclista mort i no s'ha convertit en zombi encara... No, perquè quan el trobin ja sí que s'haurà convertit. És veritat. Sí. Eh? Això era d'una sèrie, però algo així com en plan... que bé veu que has matat aquest no sé quantos, que era zombi. Què, era zombi? Literal. Exacte, jo aniria així pel món. Sí. Seria guai, eh? Estaria molt bé. Passem al joc que tenim preparat. Sí, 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 i tant. Bueno, Què Eric, promet, gràcies per aquesta secció que ens has portat avui. A vosaltres. A vosaltres. No sé, tenim falca per això? O no? O passem directament? Una d'allò de... Eh? La cortineta. Això, la cortineta. Fantàstic. Perfecte, doncs vinga, let's go. Mira, amb les campanes. Com vulguis, la tires. Sant Saliat, recomana'ns als teus companys, especialment si tenen 12 anys. Ja està? Jo pensava que venia... Vale, la sí, falca, sí, jo també vale, estava vale. esperant alguna cosa. Bueno, de fet és que no ens hem recordat, però hem d'agrair el nostre patrocinador oficial. És veritat! Oh! Clar, que gràcies a ell paguem... És que hem dit, ja podem pagar, ja tenim patrocinadors, podem pagar un local i no sé què, i no hem dit els patrocinadors. Que ens el treuen, que ens fan fora. El trauran Que ens fan sols. l'arrenca-cebes aquí mateix. Doncs això, anem Tu mateix. Anem directament amb el nostre patrocinador GAES. Vamos! Vinga, comencem amb l'anunci? Sí, Comencem. vinga, que comenci. Toma, Marçal! Què? Vale, no, comença ara l'anunci. Sí. No me'n recordava. Ara. Ara està començant l'anunci.
Sí. Vale, doncs... Ja, anem amb la secció. Després de la publicitat, Pots dir que hagis sigut amb diferència. I mira que hem I fet tenim merda. preparat un joc que funcionaria perfectament. Dale, si ens queda temps. Sí, vinga. Sí, tallem això, Hòstia puta. És que ara se'ns farà curt. Ja. Va, L'expliques tu? sí, explica, Pau. Sí, molta gent el coneixerà. És el famós joc de... com es deia això? Higher or Lower. Higher or Lower. Que és... el joc aquest et prepara... Et dona una dada, un tòpic i un altre tòpic, però et dona la dada de les búsquedes d'un dels dos tòpics. I has d'adivinar si l'altre tòpic... És que m'explico fatal. Sóc jo o no ho has explicat molt bé? Perdó. Dos tòpics. En un saps la dada de les búsquedes que té a Google, aquest tòpic, i l'altre tòpic no ho saps i has d'adivinar si té més o menys búsquedes que l'altre. Per què dius tòpic? Tòpic, perquè, bueno, búsqueda, no sé, tema. Finding. És que pot ser qualsevol cosa. Per què no? Pot ser Per què no? Michael Jackson i té 1.000.000 no sé quantes búsquedes. Millor Michael Jackson. I Procicat. I has d'adivinar si Procicat té més búsquedes que Michael Jackson. Vale, mola. Ens ho marques tu? I el Jura ens va dient els d'allò. Jo us aniré dient, aleshores heu de pensar que és búsquedes al mes, més o menys, una aproximació, Conyo, què dius? i crec que és només als Estats Units. O sigui, que compten Vale. només les búsquedes dels Estats Units. I és No, el mes en sobre plan estrangers. de l'últim mes. Crec Serà que mitjà mensual, Jo no? que és del 2017, no és ni actual. Vale, dic perquè igual em dius Covid i l'altre, i potser Covid... No, és jo el crec que 2017. estarà actualitzat. No surt res. No ho sé. Ha d'estar actualitzat. Bueno, lesbianes amb 1.500.000 búsquedes o escalada. Jo ho tinc bastant clar. Jo dic que lesbianes. Lesbianes més. Perquè hi ha molta gent que busca molt de porno. Si fos ciclisme No. o pàdel, Padel poder. bueno, lesbianes. Jo dic que lesbianes. Jo també ho busquen penso. Lesbianes, bastant no? més que escalada. Per quant més? Escalada és 165.000. Contra 1 milió i pico. Ridícul. 1.500.000. Easy. Vale. Pot ser que siguin els millors jugadors del Higher or Lower de la història? Pot Sí, sí. estar. 100% ara mateix, de mitja? Està sentenciat ara mateix, sí. Màquines. Solo wins. Escalada amb les 165.000 o Microsoft Word. Microsoft. Fort, Però òbviament. una. Sí, tio. És que són molt fàcils, Bueno, espérate. Però perquè es va complicant, no? Vale, Microsoft amb 1.500.000 o James Foley. No sé qui és, o sigui que Microsoft. Partint de que no sabem qui és. Podem buscar qui és o és trampa? Pues no sé. A veure, la pinta... Igual és una De què mica fa? d'allò perquè només se li veu una samarreta taronja, però sembla de presidiari. Aquí va amb americana, Va ser un periodista i reporter de vídeo nord-americà Deu ser aquell que es va carregar l'ISIS. Sí. mentre treballava com a Sí, corresponsal sí. de guerra independent durant la Guerra Civil síria. Molt bona aquesta. Va ser segrestat el 22 de novembre de... Microsoft. Me la suda! Amb el Word he fet molts treballs del col·le. Control C. Però tu busques Word a Google? Aquesta és molt bona, Aquesta és molt bona. Però segurament aquest d'allò compta com fer negreta en el Microsoft Word. Això. Aquí tens raó, Si aquí en la búsqueda jo me la posa- juego i dic James Foley. És que sí. Sí? James Foley. Word, Mensual. Tu busques Word o coses amb Word a Google. No, però és que és el que Endavant, diu. endavant. Pots estar buscant. Clar, és que depèn de si comptes Diuen els comandos 2 que busques. a 1, diuen que el periodista, Jo dic Word, què més, Va, doncs fem 2-2. Fem Foley, Team Foley i Team... I doncs què? I què li Si donem? fem 2-2, Donem-li el foley? Pues Que fallin. Més. clar, sí. A més. Sí, que fallin. La gent li sua la polla. El Foley? 60.500. Vaja, heu fallat. Bueno. Si la gent és així d'egoista... És que no els interessa res, al no els final, la interessa. política. Com es fa negreta? Pues és més Control N, important. És control més N. important. Tu creus que un dia un xaval de 14 anys a les 12 de la nit es posarà a buscar qui és James Foley? No, dirà, merda, haig de fer el treball per demà de socials
I no sé com fer la negreta del Word. Danatus. De natus. Si a aquestes alçades no has après a fer el control N o control V segons on estiguis O que treballant... vegis la N allà dalt i diguis... És que és això, vull dir, no és tan complicat el programa. Mala sort. Intentem pujar, no? Sí, sisplau, sisplau. Vale. Aretha Franklin amb 368.000 o suïcidi. Ara han canviat els dos, ja no ens hem quedat amb Clar, gent. perquè ja han perdut. Dos tòpics que poden ser bastant buscats. Suïcidi o Aretha Franklin? Suïcidi, clarament. El suïcidi. Per mi, Suicide. Sí, però no per tant. I és que... És que hi ha més gent que es vol suïcidar que gent que li agradi Aretha Franklin. A mi m'agrada. Pureta! Estava patint moltíssim perquè se'm digués una cançó, dic, no me'n recordo. Suïcidi o Vin Diesel? Suïcidi amb 673.000. Suïcidi. Vin Diesel. Vin Diesel. Vin Diesel? Ja, Vin és que Diesel. podria... Vin Diesel tindrà ha més tingut- d'un milió, segur. Mira, pensa en totes les de Fast and Furious que han Sí. sortit, que deuen portar 9 o 10 Set. pel·lis. Jo ho sento, canvio a Vin Diesel. Vinga, va, doncs jo seré el raro. Que et quedes amb el suïcidi. Sí, no he recordat ni quin era l'altre. He pensat, sí, l'altre. Jo dic Vin Diesel. Efectivament, Vin Diesel 2.200.000. 2 milions! Clar, és que Vin Diesel és molt Més top que Hollywood, lesbianes. Joder. merda. Aquí m'has desarticulat. Aquí Vale, m'has matat. Vin Diesel o Oliver Cromwell. Ni idea. Em sona, eh? Cromwell. És Oliver- una foto antiga, així que entenc que deu ser algun... Un artista. Aviam. No, un inventor. Un líder polític i militar anglès. Ah, no. És el de la revolució anglesa, juraria. T'ho juro que no vull tan a lo loco com podia semblar. Va convertir Anglaterra en una república anomenada Mancomunitat d'Anglaterra. Molt bé, Eric. Joder, Déu-n'hi-do. Ningú em vol contractar. Aplausos. Aquest o Vin Diesel. Vin Diesel. Joder, Vin Diesel. Vin però, Diesel. però d'aquí a De cuenta. una. Efectivament. 110.000. Aquest no sabia conduir cotxe. Pallús. Vale, I Oliver en- Cromwell Ah, o vale. Audi. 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 Aquest Oliver senyor... Cromwell, Sí. qui era aquest Sorry. paio? Sí, Sorry. sí, ha quedat al no-res. Audi amb 4.090.000 búsquedes Clar, és o que- Deutsche Bank. Uf, Audi. Audi. Deutsche Quat- Bank. Jo hi dic Deutsche Bank. Jo dic Audi, eh? Va, no, jo dic Audi. És que Audi es busca molt fàcil, Audi. I Deutsche Bank no? No tant. Si no ho Hi ha sap ni molta escri- més gent si que no ho busca sap ni cotxe escriure. que busca banc. Tremendo argumento te he dado, eh? Bueno, Tots en silenci, eh? Per entrar a la teva compte del banc hauràs de buscar banc. Però si Però vols un tens cotxe... has de l'app buscar- ja instal·lada. Ara sí. Sí, això Dale, és dale, va. 2017. Més Audi, doncs, Jo dic Audi. Buah, pues por poquito. Sí, però què? Però Quan Audi, tenia no? l'altre? Quan tenia l'altre? 3.350.000. La cara pintada. Por poquito, qui diu poquito diu 1 milió de, de diferència, però bueno. Deutsche Bank o depilació làser. Pues jo diré depilació làser. És que és el típic que es busca molt Perquè, fàcil. perquè busquen, Ja. si s'ho volen fer, rotllo, si té efectes secundaris, rotllo, si té Sí. coses que siguin Sí, dolentes, lesiona la piel. i també centres on fer-ho. Ja, Aleshores, tens raó. és com doble raó, o, Sí, o més. compro. Oh, vaya cagada. 301.000. Pues mal, eh? Deutsche Bank. Per què em feu cas? Si sóc retrasat, El Deutsche Bank s'ha menjat a la depilació. se l'ha comido. És que, sí, o sigui, sembla molt subnormal dir-ho posterior i quan abans no he dit res, eh? Ah, clar. Però és que no, era evident. O sigui, ara vist en perspectiva era evidentíssim. Perdona. No? Sí. Última. Va, l'última. Marie Curie amb 550.000 o CrossFit. CrossFit, claríssim. CrossFit. Vale. CrossFit amb 1.830.000 o Facepalm, que és una escultura, no sé si és que l'escultura es diu així. Deu o ser l'origen. l'acció Del meme. Exacte. Escultura del meme, creus que és? No ho sé, Perquè- aquí surt una escultura. L'escultura és posterior al meme. No, això no. Ah, jo pensava que sí. Es veu una escultura bastant... És la de... Sí. Clar, és que l'única que em ve Però, al clar, cap d'escultura del així face. és la del pensador No, de Rodin però- aquella, però- però clar, no està així. Deu ser, no? Mira, la tens aquí. Però el pensador és així. El pensador és... Clar, és així, òbviament. I l'altre que era CrossFit. CrossFit, tio. Sí, sí, òbviament. D'aquí a Cuenca. Bueno, clar, és que Però Facepalm... Facepalm estàs interpretant que la gent busca l'escultura. Ah, però és que potser però estàs clar, buscant- potser busca Facepalm. Però no és igual. Sí, sí, tampoc. CrossFit. El meme estava molt bé feia CrossFit. 15 anys. Jo no sé CrossFit. ni quin meme és. Pues Clàssic, Marçal. No és un meme, és com un... En plan... És quan- Quan algú et diu un una sticker. cosa en plan de... Buah, no sé La què vergonya. és tal cosa. Vergüenza ajena. Facepalm? Sí. Com dir LOL? No. Quan algú diu Lol. una tonteria molt gorda i fa... Vergüenza ajena. Madre mía, M'encanta Ah. LOL
dit, saps? O sigui, LOL. han escrit, però LOL, dir LOL. Amb les dues L's geminades, no? Exacte. Vale, Facepalm amb 301.000 o Adderall, que és un medicament. Adderall. Quina merda de tema per acabar. Crec que és antidepressiu. L'Adderall. Pues encara més. No, sí. I més en temps de Covid, que hi ha més deprimit. O sigui, no hem fallat ni una, poder? Gràcies, som els putos. Sí, hem fallat, però perquè us hem deixat a vosaltres amb el foley aquell. Ha sigut com deixar un mono amb una ballesta. Adderall o Jenna Marbles, que no sé qui. És que no tenim ni idea dels temes, tio. Jo sí que sé qui és, No, pues búscala. Jenna Marbles és una tiktoker o una youtuber o algo. Surt com en un fotocall Youtuber, que darrere posa. veu qui hi ha. Jenna Marvel, seguríssim. Marvels vol Però dir... pel fet de ser influencer, no? Canica. Ah, sí? Ja està. I és la revista aquella, no, també? La revista. Lo de Marvel. Em ve baixa. Guapo. Bueno, va, sí, Revista. Ah, en B baixa, com si sapiguessis que aquesta era en B alta. Revista! Què ve baixa? Revista, has dit. I és Marvel. Que és... Bueno, que hem perdut. Que no era Jenna? Marvels 200.000. Contra què era? Contra l'Adderall. Joder. Joder, però la gent està molt deprimida, també et En dic. si mateixa ella és un antidepressiu, segur. Era una influencer de merda. Exacte, si no la coneixíem. Pues mira, la Jenna Marvel està amb el Julian Solomita. I qui és aquest? El que se agacha i... I me come la tita. El Pau... Sí. És que és un remates, O sigui, literalment, setup, punchline, setup, punchline. Acabem. Bueno, va, despedeix tu avui. O tu, m'és igual. Jo, el Pau, sisplau. Doncs que benvinguts al nou estudi, Sí. que ha estat un programa així... de... Pel proper tornem a Sansa Canònico. Sí, el canònic. El proper canònic. Jo tampoc ho prometria, per si de cas. Depèn de com se'ns liï la setmana. Però bueno, que l'important és que nosaltres ens divertim i que si... I vosaltres també. I si vosaltres us podeu divertir una mica mirant-nos, pues perfecte. Gràcies a Que no pari la festa, a tota la gent que ens ha ajudat a fer la mudança. Que no és poc. Paga suelpes. I ja està, no? I el de les vinyeres. I el Huguet per les falques, que fa molt que no el veiem. Ciao, aneu en pau.